Compromís clavarem la pata. Som persones i errem. Però també estic segur que no clavarem la mà. Som més de 400 regidors al País Valencià i no tenim cap imputat. Tots tenim la intenció de canviar els nostres pobles. Estem ací per a governar. Soc David Abad i vull ser alcalde d'Alcoi. I jo crec que no hem de tindre vergonya en l'ambició de voler ser, sempre que siguem conscients que no s'opta a un càrrec, sinó que és un encàrrec. El projecte en majúscules és el poble que somiem. La gent sap el que anem a fer perquè sap el que hem fet. I la gent sap perfectament què anem a fer perquè saben la nostra trajectòria. Mira, vaig a dir-ho jo també. A mi encara me dona vergonyeta, però com David s'ha animat, jo també. Jo vull ser presidenta de la Generalitat per a formar un govern que pense... Ui, m'ha emocionat i tot. Que pense en les següents generacions. Tenim tanta gent creativa, tanta gent amb talent que no pot viure del seu talent o que ha d'emigrar perquè nosaltres hem tornat a ser un país d'emigrants. Quantes mares, quants pares teniu els fills fora? Fills que han estudiat, que s'han preparat, que han fet màsters, que han començat a lo millor alguna investigació que no han pogut concloure i que ara estan en l'estranger. Doncs ja està bé de mares i pares que despedeixen els seus fills simplement perquè estos no tenen un projecte de vida així, tenen que tornar. I tenen que tornar perquè així els volem, perquè són nostres. Som l'únic territori pobre que té el PIB per sota de la mitjana estatal, la desocupació per damunt, la pobresa per damunt, la renta per càpita per baix, que paguem a comunitats més riques, paguem a Castella i Lleó, a Cantàbria. A mi me cauen molt bé, però no crec que deguem de pagar a aquells que tenen més. Moltes gràcies. Visca Compromís, visca Alcoi. Hola, per què David Abad, per què Compromís en Alcoi? Pues perquè David Abad i perquè Compromís van anteposar les persones als bancs. Una política que rescate els drets de les persones i, per tant, una política que facilite la vida a les persones. Volem aquesta política que faci la gent més feliç. Aquesta política que canvi el model productiu per a poder reindustrialitzar el nostre territori, per a poder fer aquesta transformació ecològica de l'economia, per a poder basar la nostra economia en la cultura, en el benestar i en l'ecologia. Ell serà una persona que avantposarà les persones, la transparència, la bona gestió i, sobretot, la honestedat. Per això, David, per això Compromís. Moltíssimes gràcies.